I ara, Carles, ja que tu ja, de fet, has lligat contactes amb el primer convidat, el que ha estat el primer convidat, però no havia de ser-ho, amb en Joan Vizcarra, ens acompanya i segueix dibuixant, i a mi em fa patir una mica... No pateixis, Marina. No, sé que és un gran professional, sóc admiradora seva, Jueves, l'Esportiu, el Periódico, llibres, un recull de dibuixos, d'alguns dels dibuixos amb el Jueves. El Joan Vizcarra és un crac, home. No pateixis. Joan, estàs bé, no? Confia. No, jo en tu hi confio. Confia en les meves mans. Però la gent com se les pren, les teves caricatures? Normalment, bé. Aquesta és de sucre, Marina. Aquesta és de sucre. Aquesta està ensucrada. Que sí, que està ensucrada. Per què? Per què me l'has ensucrat? Perquè no tinc poder, perquè no faig mal a ningú, no? No, els caricaturistes poden fer de més i de menys. I en aquest cas, doncs... Però a veure, Marina, com vols que faci alguna cosa lletja? És impossible amb tu. Ell fer alguna cosa lletja impossible. Escolta'm, Joan, tu portes molt de temps dibuixant. La teva mare no et deixava dibuixar, m'han dit a mi. És veritat o no, que no et deixaven dibuixar? Més que la meva mare, els profes del col·legi. No et deixaven dibuixar? Bueno, tenies que estar atent a la classe, diguem-ne. Ho van clavar, Però arriba un dia en què a l'escola et castiguen i ho fan d'una manera original. Pues sí, va sentar un precedent tremendo, allò. A veure, explica-ho. El càstig va consistir en dibuixar tots els professors de l'EGB, els que som de l'EGB de fot uns quants anys, sabem de què parlem, a dibuixar tots els professors a la pissarra, i allà es va quedar com una espècie de... Bueno, va ser tremendo. I què va passar després? Bueno, va ser un peregrinatge de tota la canalla, va començar a córrer pel col·legi i tot això, i va ser, bueno, els hi feia greu d'esborrar-ho, perquè eren aquelles pissarres abans que guixaves i tal, i es va quedar uns dies allà. O sigui, immaculat els professors de la bàsica, diguem. Escolta'm, Joan, perquè jo sigui algun dia un bon caricaturista, què hauria de saber fer? Començant per dibuixar. Sí. Saps què és això? Llapis, paper... Clar, ja està, no? Llavors jo puc fer-ho també, això, en un moment. Sí, però suposo que hi ha algú més que no sé si es pot estudiar, si es pot aprendre, si es pot ensenyar, que, bueno, ja diuen que hi ha com una cosa innata que surt de dins, diguem-ne, no? Un talent, dic jo, no ho sé. Que o el tens o no. Estem veient imatges del Jueves. Perquè, de fet, tu hi dibuixes. Sí. Com vas viure el moment en què es va retirar aquella portada, el moment, imagino, de màxima polèmica o divisió dins de la mateixa redacció o direcció? Sí, va ser un moment complex, diguem-ne, perquè, clar, en principi se suposa que la nostra feina té que estar per sobre, diguem, del que són les censures, i això, precisament, sempre estimulem el que és el tema dels drets com a professionals, expressar-nos de la nostra manera, l'expressió de la llibertat, totes aquestes coses, però, bueno, són temes complexes, temes empresarials, diguem, i que, bueno, per sort, ara ha passat un temps ja i s'ha remuntat la cosa i allà ha quedat. Li pregunto d'una altra manera. Com ha canviat el concepte de la llibertat d'expressió i la censura en aquests últims anys? Bé, ho hem anat matitzant i portant a cop al nostre terreny una mica, diguem-ne. També perquè la nostra professió sempre reivindica, no? I a part, ara, els últims anys, també que hi ha hagut també una explosió, diguem-ne, d'humoristes en diferents àmbits, no? Ja sigui radiofònics, televisius... Clar, una mica anem tots a la una reivindicant sempre la llibertat d'expressió, no? A la Marina la deixaràs fantàstica i estupenda, perquè no pot ser d'una altra manera, però a la gent que li fan caricatura, a algú no li agrada. Passa una cosa molt curiosa en què el caricaturitzat mai es veu, en canvi la gent que està al voltant tothom l'identifica. Per exemple, ensenya-ho. Jo tinc aquesta boca de cavall que m'ha dibuixat. No, home, no, on dius boca de cavall? Somriure extraordinari. Estem a mitges per això, Estem a mitjans del procés, diguem, estic fent, em vaig inspirant i tal. És un somriure excel·lent, Marina. Un esgaltones, amb aquests últims consells que li he donat jo al principi. L'assessorament era fonamental, sí senyor. Sí o no, Marina? T'hi veus o no, tu? No, és cert que no m'hi veig, que me l'ensenyaria i diria... Qui és? Pensaria, qui és? Cert, això és cert. En canvi, segurament l'ensenyaries a la resta de l'equip i et dirien, és ella. És la Marina, per l'amor de Déu, és la Marina, claríssim. Tu aquest dibuix, al llarg de tot el programa, avui et quedes fins les 8 amb nosaltres i veurem l'evolució, Sí, veurem l'evolució, a part aniré fent caricatures a la gent que vagi venint i tal, o sigui que estarem distrets, ens ho passarem bé. I el dibuix que més t'ha agradat dels que has fet? Això és pregunta dura i difícil, ho reconec. El que més t'ha agradat? Tenint en compte que porto uns 25 anys, 3-4 caricatures setmanals,
Jo sóc de lletres, no sé, moltes, i no em facis escollir. Va, del que et sents més orgullós. Anem al tòpic. Totes tenen alguna cosa especial, D'acord. tal i qual. On hagis dipositat més la bili, on ho hagis tret tot de tu. Més energia i tal. No, la bilis, he dit. Ostres, això ja és mala bava, eh? És que, clar, jo he caricaturitzat personatges de tot tipus. Clar, per exemple, el Jueves, clar, la sàtira és predominant. Clar, han passat polítics, gent de mala vida, friquis, gent del món del cor i aquestes coses. Clar, han tocat un elenco brutal de personatges. Joan Vizcarra, et deixarem treballar tranquil·lament. Vinga. Tothom que vulgui venir cap a la plaça de Sant Francesc, benvingut sigui, podrà conèixer en Carles Cortés, però també en Joan Vizcarra. No, a mi no té gràcia el Joan, té gràcia conèixer, home. Joan... Tots tenim el nostre atractiu personal, Això segur. No et subestimis. Et deixem que vagis a taula, que estaràs més còmode que dibuixant aquí. Moltíssimes gràcies per tot, però res, tornarem a parlar perquè seguirem tota la teva obra. Quedaràs bé. Gràcies, Joan. Sí, senyor. Mai m'ho havien fet, ho has de saber, Primera vegada. Gràcies per tot.